El Supercuc és superllargarut. El Supercuc és superforçut. El Supercuc és superforçut! Hip, hip! Hurra! El bruixot Saura ordena al seu servent. Busca aquell cuc i porta'm el corrent. El Supercuc ho té molt malament. Si podem, l'hem d'ajudar. Un pla astut hem de traçar. Visca Supercuc! Supercuc. Una pel·lícula encantadora dels creadors del Grúfol i el Drac Zoc, acompanyada de 4 petites històries sobre l'amistat. Estrena als cinemes 1 d'abril.